El fla és pa per avui, fam per a demà. Dit d'una altra manera, vostès ens porten així un decret llei que el que es planteja és que la bombona d'oxigen a la que estem connectats es canvia per una més gran. Portem l'oxigen. No som capaços de respirar per nosaltres mateixos, perquè no tenim la solució als nostres problemes, que és un sistema de finançament just. Són vostès incapaços d'exigir-lo i estan molt agraïts perquè, com vostè ha dit, som la comunitat autònoma amb major quantitat assignada del FLA. Això no és una bona notícia. No. Això vol dir que som la comunitat autònoma més intervinguda, que som la comunitat autònoma que té més necessitats d'oxigen per a poder eixir endavant, però no respirem, no respirem. I vostès ens diuen, què van a votar? A veure, en contra no anem a votar, perquè és que si no igual se mor el pacient. Si necessita una bombona d'oxigen més gran, pues no anem a ser nosaltres que tallem el tubo. Però a favor de què? De que continuem d'aquesta manera, sense poder respirar, ni tan sols manejar-nos, perquè és que a més les condicions del FLA són acceptar la intervenció de facto que tenim per part del Ministeri d'Hisenda. Per tant, no sols tenim un tubo a la bombona, sinó també unes cadenes a una política que s'està empobrint i que no deixa que el País Valencià puga eixir de la crisi econòmica en la que les seues polítiques ens han ficat.